Puig aposta pel talent jove per aconseguir un nou model productiu basat en el coneixement. La consellera de Sanitat destaca en la fe els beneficis terapèutics dels espais decorats en pediatria gràcies a Jugateràpia. Javier Moliner posa en valor el compromís del govern central en anunciar que Foment invertirà més de 3.000 milions en la província. El documental Passos de Sant Pasqual consolidarà Vila-real com a referent de turisme religiós a la comunitat. Un any més, l'Ajuntament de Nules instal·la una biblioplatja per a la campanya estival amb la que es pretén fomentar la lectura en estil. Benvinguts a TV4, a l'informatiu de la província de Castelló. Ximo Puig aposta pel talent jove per aconseguir un nou model productiu basat en el coneixement. El president ha participat en un col·loqui organitzat pel Consell de la Joventut on ha contestat a preguntes sobre la pèrdua de talent jove. El talent dels joves de la comunitat valenciana és necessari per aconseguir el canvi cap a un nou model productiu basat en el coneixement. Així s'ha expressat el president de la Generalitat, Ximo Puig, en el col·loqui Opina Jove, organitzat pel Consell de la Joventut, on ha respost a preguntes sobre la fuga del talent jove. El cap del Consell ha destacat iniciatives com el Pla Gent i ha incidit en la necessitat de polítiques transversals de joventut perquè la gent que vulga puga tornar. Hem elaborat un pla que és el Pla Gent, la generació talent, per tal de precisament intentar que se facin passarel·les per a que puguen tornar joves que se n'han anat fora, que se n'han tingut en aquesta migració forçosa anar-se'n fora. Per tant, perquè necessitem que tornen, perquè és de justícia, perquè necessitem que tornen. Puig ha més assegurat, en relació als joves, que ara és el moment de passar de l'economia de l'especulació a la de la innovació, amb una clara aposta pel millor capital humà. Aquest encontre és una iniciativa del Consell de la Joventut i forma part d'una sèrie de trobades que té previst realitzar amb diferents representants polítics. El president ha insistit en que aquest canal de comunicació entre ambdues institucions ha de ser habitual i s'ha compromès a recolzar aquest col·lectiu perquè tinga més presència en els àmbits deliberatius de govern valencià. I el president ha assistit al lliurament dels primers premis FEDACOVA que otorga la Federació Empresarial d'Agroalimentació de la Comunitat, on ha defensat que l'augment de la productivitat ha de basar-se en la internacionalització, la qualitat i la innovació. El cap del Consell ha assegurat que a l'increment de la productivitat van associades millores salarials i dels serveis públics i, en definitiva, de la qualitat de vida general de la ciutadania. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha asistido a la primera edición de los premios FEDACOVA. Estos galardones, otorgados por la Federación Empresarial de Agroalimentación de la Comunidad Valenciana, reconocen el esfuerzo y el trabajo de las empresas del sector agroalimentario. Internacionalización, calidad, innovación, esos son los valores que necesitamos para tener una mejor productividad, que es lo básico para conseguir mejores salarios y conseguir, en definitiva, una mejor calidad de vida y también unos servicios públicos de calidad. En esta primera edición, los premiados han sido Jamondul en la categoría de internacionalización. Productos Belarte se ha llevado el galardón a la labor investigadora. Carnicerías Carnes Artesana ha conseguido el premio al emprendedor. Y Grupo Pastar ha sido premiado en la categoría de calidad y seguridad alimentaria. I la consellera de Sanitat, Carmen Montón, ha visitat la nova imatge que llueixen el TAC i la sala d'espera de radiologia d'urgències infantils de la FE de València gràcies a la Fundació Jugateràpia. La zona s'ha convertit en un paisatge ple d'animals i motius de la selva amb la finalitat d'aportar un entorn agradable i estimulant perquè els menors experimenten el moment de l'exploració radiològica com una aventura. Per exemple, la llitera on es col·loca el xiquet o xiqueta simula una canoa que s'endinsa a la selva. Carmen Montón cree en los beneficios terapéuticos de disponer de espacios decorados en las áreas de pediatría. La consellera de Sanitat Universal y Salud Pública ha visitado la nueva imagen que lucen el TAC y la sala de espera de radiología de urgencias infantiles de la FE gracias a la Fundación Jugateràpia.
La zona se ha convertido en un paisaje lleno de animales y motivos de la selva, con el fin de aportar un entorno agradable y estimulante para que los menores experimenten el momento de la exploración radiológica como una aventura. Hemos hecho la decoración, la humanización del TAC y también de la sala de espera. Estamos hablando que 2.000 niños y niñas son los que son atendidos en el TAC pediátrico de la FE, y también por la sala de espera pasan unos 13.000 menores. Por tanto, estamos haciendo que todas esas personas, todos esos niños y esas niñas tengan una experiencia más humana, con menos ansiedad, con menos estrés, y si es posible evitar incluso alguna sedación para la exploración, y que vivan pues el acto médico como una aventura, como algo que está más acorde a su edad. Por otro lado, Esther Pereira, responsable de humanización de hospitales de la Fundación Jogaterapia, se ha mostrado muy feliz de trabajar en el Hospital La Fe. La base de nuestro trabajo son los niños oncológicos, los niños enfermos de cáncer. Vivimos para hacerles la vida, nosotros existimos para hacerles la vida más felices a los niños que están ingresados, y por supuesto por extensión a todos los niños que están en los hospitales, que tienen que pasar ingresos muy largos con tratamientos muy duros, muy complicados, que ellos no entienden. Y bueno, pues lo que intentamos es eso, que ellos vengan al hospital y sea un sitio muy agradable para ellos. Gracias a Juegaterapia, que ayuda a pacientes infantiles con cáncer a través del juego, los niños y las niñas podrán sentirse más tranquilos y en un ambiente más acogedor. Les rèpliques dels instruments medievals que els àngels músics tocaven en la bòveda de la Catedral de València seran exposades de forma permanent en el Monasteri de Sant Miguel dels Reis. El cor de l'Església de Sant Miguel és el lloc escollit on es podran contemplar els 15 instruments. Les rèpliques dels instruments medievals que els àngels músics tocaven en la volta de la Catedral de València seran exposades de forma permanent en el Monestir de Sant Miquel dels Reis. L'exposició ha estat presentada per la directora general de Cultura i Patrimoni, Carmen Amoraga, i el director de Capella de Ministrers, Carles Magraner. Amoraga ha afirmat que l'objectiu és apropar a la ciutadania el patrimoni cultural i donar a conèixer la història a través de l'art. Un objetivo del Consell que es abrir el patrimonio a todos los ciudadanos, ¿no? Y San Miguel de los Reyes es patrimonio, es un BIC, es una maravilla que tenemos en esta ciudad, y que cualquier cosa que nosotros podamos hacer para invitar a la ciudadanía a venir a disfrutarlo, pues desde luego lo vamos a hacer. D'altra banda, Magraner ha afirmat que visitar aquesta exposició és una forma de descobrir una part de la nostra història musical i com a poble. Que en este poble on hi ha tantíssims músics, vegam que en el segle XV ja existia una gran tradició musical que va ser la porta d'obertura del Renaixement en Espanya, que el segle XV va ser el nostre gran segle d'or, i vindre a descobrir aquesta exposició va ser descobrir una part de la nostra història musical, però també de la nostra història com a poble. L'exposició es podrà visitar els dissabtes i diumenges d'11 a 14 hores. I a partir de setembre s'organitzaran tallers didàctics per als escolars. I canviant d'assumpte, el president de la Diputació de Castelló, Javier Moliner, ha posat en valor el compromís adquirit pel govern central amb la província després d'anunciar una inversió de 3.398 milions d'euros. Així ho ha destacat el president provincial després que el ministre de Foment, Íñigo de la Serna, hagi vingut a Castelló per cinquena vegada per a, segons Moliner, donar la cara i exposar amb claredat la situació de cadascun dels trams del corredor mediterrani i mostrar l'aposta pel govern per aquesta província amb l'anunci que Foment executarà una nova plataforma d'ample internacional entre Castelló i València, amb ample internacional de doble capacitat entre ambdues ciutats. D'aquesta manera, dels 3.398 milions d'euros que invertirà el govern, més de 1.700 milions es destinaran a aquesta nova plataforma entre Castelló i València, i que, en paraules del president, obrirà un nou espai d'oportunitats empresarials, econòmiques i turístiques per a la província, afavorint, a més, el creixement futur del tràfic de mercaderies entre Castelló i València. La satisfacción por parte del gobierno de la provincia, por la sensibilidad del gobierno, por su altura de miras, por la responsabilidad. Creo que el hecho de que hoy el ministro de Fomento, por quinta vez en 7 meses desde que es ministro, haya acudido a Castellón
para dar la cara, en primer lugar, para exponer con claridad cuál es la situación de cada uno de los tramos del corredor, para mostrar la apuesta del gobierno, pero también para hacer un anuncio estratégico para la provincia. Aquí hemos vivido mucho tiempo en el que todos los espacios de anuncio político tenían que ver con las prisas electorales, con las urgencias electorales, y hoy hemos visto a un ministro con la capacidad de pensar en las próximas generaciones y no en las futuras elecciones. El tramo Valencia-Castellón, que supondrá 1.170 millones de euros, la estación y el túnel, aquí nos hemos atrevido a hacer y a poner una cifra orientativa del entorno de los 1.889 millones de euros para al menos tener la estación soterrada y permitir la circulación de los trenes, y el canal en su fase inicial. I els contem que el secretari autonòmic de Turisme i president de la societat pública Aerocas, Francesc Colomera, ha mantingut una reunió amb el director de Deis Aeroport de Castelló, Alexander Scroll, i el director general d'Aerocas, Joan Serafí Bernat, en la qual es va analitzar l'evolució de la instal·lació en la primera meitat de l'any. En la trobada es va posar en valor la progressió de les xifres de passatgers, que s'han incrementat en un 80% respecte al mateix període de 2016. Segons va informar Alexander Scroll, en els 6 primers mesos del present any es compatibilitzen 72.900 usuaris enfront dels 40.300 de la primera meitat de 2016. Durant el passat mes de juny es van registrar 15.300 passatgers enfront dels 9.700 de juny de 2016. D'altra banda, Alexander va voler traslladar a Francesc Colomer que l'aeroport incrementarà pròximament els seus serveis als viatgers amb l'obertura d'un establiment comercial duty-free en la zona d'embarque. Vila-real estrenarà el 14 de novembre, coincidint amb el dia en què fa 100 anys la Santa Seu va concedir a la ciutat el patronatge de Sant Pasqual, el documental Passos de Sant Pasqual. El vídeo, promogut per la regidoria de Turisme, analitza i recorre de manera exhaustiva la vida del patró amb motiu del centenari del patronatge i consolida el posicionament de Vila-real com a referent de turisme religiós de la Comunitat Valenciana. El regidor de Turisme, Emilio Viola, ha presentat el primer teaser del documental, al que seguiran fins al dia de l'estrena una sèrie de vídeos curts sobre la història i la figura del patró a partir dels testimoniatges arreplegats en l'audiovisual. Segons Obiol, el documental forma part del full de ruta de l'Ajuntament en matèria turística i marcarà un abans i un després des del punt de vista turístic i cultural, gràcies a la imatge i al que representa Sant Pasqual per a la ciutat. El responsable municipal de Turisme detalla que es tracta d'un treball formidable, molt professional, exhaustiu i totalment compromès amb el seu principal objectiu, que és la promoció de Vila-real a través del seu principal recurs, el religiós, la figura indiscutible del qual és Sant Pasqual. Més coses. Després de la seva recuperació fa un any, torna el curs de guitarra per a joves, que al desembre celebra l'edició número 22, gràcies a l'impuls de l'Associació Cultural Rondalla Francesc Tàrrega i a la col·laboració de l'Institut Francesc Tàrrega i de les regidories de joventut i de tradicions. El regidor de joventut, Xavier Ochando, acompanyat pel president de l'Associació Cultural, Juan Carlos Torres, ha presentat la nova convocatòria. El concurs de guitarra dirigit a joves d'entre 11 i 21 anys que cursen educació primària, secundària, batxillerat o algun dels graus de guitarra que s'imparteixen en el conservatori tindrà lloc els dies 2 i 3 de desembre a l'IES Francesc Tàrrega. El certamen pretén homenatjar el guitarrista i també motivar els joves a seguir adquirint coneixements i a conèixer millor la figura del genial compositor. Este dijous, el grup municipal Compromís per Vila-real ha realitzat una roda de premsa per tal de fer balanç dels 2 anys que portem de legislatura. Fa 2 anys que els 4 edils de Compromís per Vila-real van començar a servir als ciutadans. En l'últim any s'han sotmès a un intens any de treball per a seguir complint el programa electoral. El portaveu del grup municipal, Xavier Ochando,
ha destacat en l'àrea d'economia el suport al comerç local i les ajudes de diferents administracions com la Generalitat Valenciana per a ajudar a la creació d'empreses i a la contratació de joves a través del programa Tabalem, a més de la recuperació de cursos tallers per a la formació i inserció laboral. També les noves beques Erasmus i el conveni amb el Servef són altres de les iniciatives impulsades des de joventut. Dir també que tenim l'orgull d'haver recuperat a través del programa Tabalem les escoles taller en Vila-real després de 10 anys de sequera, en la qual pues, pareixia que les ajudes passaven de llarg en excuses peregrines pues, des de la població fins a altres qüestions perquè la Generalitat i la Diputació pues, d'alguna manera deixaven a Vila-real com l'aldea Gala, doncs pareix que en el canvi de govern en València tornem en aquest cas i recuperem una ajuda que feia 10 anys que no aplegava, que en aquest cas beneficia a 30 joves de la nostra localitat. En la participació ciutadana, segons la regidora Gemma Gil, s'ha impulsat els pressupostos participatius i s'ha licitat una nova campanya, Assalt a Barris, o l'activitat anomenada Barri a Barri, per apropar la història i les arts als veïns. Mentre que en l'agricultura, Josep Pasqual Sancho destaca el sistema de bicis integrat, la recuperació de varietats tradicionals, la implantació del control biològic de plagues i la realització d'un projecte de reciclatge de residus orgànics. Tampoc n'hi ha que oblidar les campanyes que han fet junt amb la Junta de Festes, la Caixa Rural i la Regidoria de Medi Ambient, d'esgoig que fem en festes, són goig biològic que se desfan, és una campanya que hem gastat al voltant de dos festes al voltant dels 150.000 goig, vull dir que la campanya no molt bé, la gent ha fet molt de cas. A més, l'equip s'ha enfrontat a la mort del dirigent i portaveu de l'equip, Pasqual Batalla, a qui el nou incorporat, Santi Cortells, no ha oblidat destacar la gran tasca realitzada en l'associació. Un any més, l'Ajuntament de Nules instal·la una biblioplaja per a la campanya estival amb la que es pretén fomentar la lectura en l'estiu. Aquest any han canviat l'ubicació i en lloc d'estar a l'oficina de turisme, la biblioplaja es troba a la zona del far, de manera que els usuaris tenen més espai per a buscar els llibres. A més, l'altra novetat respecte a l'any anterior és que hi ha més quantitat i varietat de llibres. Cal destacar que la biblioplaja forma part del programa de foment de la lectura que realitza la Biblioteca Municipal, que compta amb diferents actuacions que es desenvolupen al llarg de l'any. La biblioplaja estarà oberta els mesos de juliol i agost en horari de dilluns a dissabte matí de 10 a 1 i de vesprada de 6 a 8 i diumenges vesprada de 6 a 8. Més coses. Després de 18 edicions, la marxa al Bartolo arrencarà enguany amb la meitat de corredors que en edicions anteriors. En aquesta ocasió, l'adreça del Parc del Desert de les Palmes ha limitat a 350 participants els que podran prendre l'eixida en la prova competitiva. A què se sumaran al voltant de 120 persones que realitzaran la marxa no competitiva que discorre per 14 quilòmetres. L'alcaldessa de la localitat, Susana Marqués, i el regidor d'Esports, Javier Alonso, han presentat la prova acompanyats de Vicente Cervera, director de carrera i president del Club MIM, impulsora de la tradicional marxa a peu fins al cim del més elevat del desert de les Palmes. Alonso ha destacat que les carreres de muntanya i especialment aquestes s'han convertit en un al·licient per al turisme a Benicàssim i en tota la província. La marxa al Bartolo, coneguda per la seva duresa en el pendent, ja que puja 1.077 metres i baixa 1.092, és una cita obligada per als corredors de muntanya que volen mesurar-se no solament amb el calor, sinó amb aquest rompepiernas que és aconseguir el cim del Bartolo. Parlem ara d'Onda. El seu alcalde, Ximo Huguet, ha tornat a traslladar el seu despatx d'alcaldia a diferents zones de la ciutat. En concret, aquesta setmana ho ha fet per a conèixer de primera mà les inquietuds, demandes i peticions dels veïns d'Artesa i també per a explicar-los les distintes campanyes i activitats que està organitzant el consistori, així com el que l'equip de govern té previst dur a terme a curt i mig termini. D'aquesta manera, Huguet compleix el seu compromís amb els veïns del municipi
manté el contacte amb els barris amb l'objectiu de fer de la participació un dels eixos centrals del seu govern i convertir la institució en una ferramenta al servei dels ciutadans perquè la proximitat i l'escolta dels veïns és fonamental per a l'equip de govern que dirigeix Huguet. L'alcalde s'ha acostat així a Artesa, acompanyat per membres de l'equip de govern i ha pres nota de les propostes que li han traslladat tots els veïns. Els contem que aquest cap de setmana la Villa d'Altura va celebrar el pregó de la coronació pontifical de la Mare de Déu de Gràcia. Al mateix temps, l'acte va servir per a beneir les noves campanes. El pasado domingo la Villa de Altura celebró el pregón de coronación pontifical de la Virgen de Gracia en el año mariano, que está siendo dedicado a la advocación mariana que tantos devotos tiene Altura. Al mismo tiempo, el acto sirvió para bendecir las nuevas campanas adquiridas gracias a las donaciones de devotos, empresas y familias de la población. El acto, celebrado en la iglesia parroquial y diseñado con mucha delicadez y con un esmero especial, fue presentado por la voz inconfundible de Javier Ortiz, que dio paso al párroco Juan Manuel Gallén para introducir el acto con unas palabras de bienvenida. Tras esta intervención comenzó el acto en sí mismo. Así pues, en el altar mayor, bajo la imagen de la Virgen de Gracia, con una luz focalizada en su rostro, se disponía el pregonero Juan Andrés Muñoz junto a la soprano Gracia Valdeolivas y el tenor David Montoliu. Ellos fueron los encargados de ser la voz de la madre y patrona de Altura. Asimismo, el acto transcurrió alternando las voces de los cantantes con la del pregonero. Además, cabe destacar que la buena acústica del templo alturano ayudó a escuchar las voces de los cantantes con una claridad y una emoción sobrecogedora. Sin embargo, la voz que también estremeció a los alturanos presentes fue la del pregonero Juan Andrés Muñoz, que hizo un recorrido por la imagen de la Virgen de Gracia desde sus orígenes hasta sus logros, pasando por su descripción y su historia. Las intervenciones del pregonero, un hombre íntegro, creyente y admirador de su pueblo, destacaron por su orgullo por la Villa de Altura y su devoción por la Virgen de Gracia, llegando a interrumpir su discurso debido a la emoción e incluso, en ocasiones, cortándose la voz de su propio discurso. De la misma forma, a medida que avanzaban sus intervenciones, los sentimientos de los asistentes a la iglesia parroquial, la cual estaba llena hasta la bandera, fue en aumento, llegando a provocar emociones de distinta índole, bajo el foco de la Virgen de Gracia. Finalmente, el acto acabó con la bendición de las nuevas campanas, cuyos padrinos fueron los niños asistentes al acto y que fueron introducidas y presentadas por Juan Manuel Gallén junto al alturano Daniel Lázaro, quien ayudó a esta ardua tarea. Por un lado, una de las campanas es de San Miguel, patrón de Altura y titular de la parroquia, y ha sido costeada por dos hermanos del pueblo y devotos de esta imagen. Tiene un peso de 255 kilos y ha sido fundida en Santander por Abel Portilla. Por otro lado, la otra campana honra la coronación pontifical de la Virgen de Gracia y ha sido costeada con donaciones voluntarias de familias, empresas y devotos de la Virgen para guardar memoria de la coronación canónica de la Virgen de Gracia. Tiene un peso de 620 kilos y ha sido fundida por Abel Portilla en Santander. Así pues, estas dos nuevas campanas fueron colocadas durante el lunes en la Torre del Campanario y ya funcionan y están listas para los días festivos que la Villa de Altura va a celebrar durante este mes. I temps ara per a conèixer quines han sigut les notícies més destacades a la resta de poblacions i comarques de la Comunitat Valenciana. La ministra d'Agricultura ha visitat les obres de modernització de regadius de la séquia reial de Xúquer en Algemesí. La ministra ha estat acompanyada pel delegat del govern de la Comunitat Valenciana, Juan Carlos Moragues, i per la consellera Elena Cebrián. La ministra d'Agricultura i Pesca, Alimentació i Medi Ambient, Isabel García Tejerina, ha visitat les obres de modernització dels regadius de la séquia reial del Xúquer en Algemesí. La ministra ha estat acompanyada pel delegat del govern de la Comunitat Valenciana, Juan Carlos Moragues, i per la consellera d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural, Elena Cebrián. Uno de los compromisos del gobierno en materia de agua con la comunidad de Valenciana fue el plan de actuaciones prioritarias. La obra que hoy se inicia es parte de un compromiso para modernizar, es decir, para ahorrar agua y por lo tanto para mejorar la garantía de agua a todos los regantes en el Júcar. Serán más de 50 millones de euros en distintas fases.
embalses que van a afectar a 26.000 hectáreas y 25.000 agricultores y que van a significar un ahorro importante de agua con la transformación del regadío, con el uso de métodos más eficientes. La ministra també ha destacat que s'està treballant en matèria de l'aigua davant la preocupació per la sequera, realitzant inversions de millora per tal que el cultiu no es vegi afectat per la falta de l'aigua. Era una visita importante porque nosotros nos comprometimos con la comunidad valenciana en muchas cosas importantes en materia de agua. Hablábamos de sequía, llevamos cuatro años de sequía en la cuenca del Júcar, vamos a prorrogar el Real Decreto de Sequía, pero también es verdad que en estos años de sequía hemos sido capaces de movilizar agua, de hacer inversiones para que no se hayan afectado las producciones de cultivos. Se han invertido entre la cuenca del Júcar y del Segura más de 50 millones de euros en medidas especiales para abordar la sequía. Hemos movilizado más de 280 hectómetros cúbicos en ambas cuencas, la del Júcar y la del Segura. La consellera Elena Cebrián ha manifestat el treball que s'està realitzant amb la col·laboració de totes les administracions públiques en temes d'eficiència i d'estalvi d'aigua. Totes les obres que se poden fer des de les administracions en matèria d'estalvi d'aigua i d'eficiència en l'ús de l'aigua són positives. És veritat que això és una tasca compartida entre les administracions, per això també és molt important que n'hi hagi un bon ambient de col·laboració i de coordinació entre les administracions. De fet, en la part d'Antella, en el sector d'Antella, tenim previst una inversió al voltant de 2 milions, quasi 3 milions d'euros, que va aixir a licitació, també molt important i demandada per la sequera real del Júcar des de fa anys, i també en tota la política que estem fent de racionalització en l'ús de l'aigua, d'ajudes als agricultors en sistemes d'automatismes, energies renovables també en tot el que és la maquinària de l'aigua i també les inversions pròpies que tenim d'una banda del programa de desenvolupament rural i d'altra banda el que són fons propis. Finalitzada la comprovació de l'inici de les obres de modernització, la ministra ha visitat les instal·lacions de la comunitat de regants de Sueca. Ximo Puig ha visitat Alzira per presentar la seva candidatura com a precandidat a la secretaria general del PSPB, un encontre amb la militància que va tindre lloc a la Casa del Poble UGT. El precandidat a la secretaria general del PSPB, Ximo Puig, ha visitat Alzira, on ha mantès una trobada amb els companys i la militància de la comarca, on ha explicat el seu projecte L'Esquerra en marxa. L'actual secretari general dels socialistes valencians i president de la Generalitat ha pogut conversar amb els seus companys de partit que han aprofitat per traslladar-li les seues inquietuds, així com opinions i preocupacions respecte al futur de l'organització. Estem en una precampanya de primàries i el que venim ací és a explicar que aquest país necessita una nova etapa de modernització en la fortalesa del Partit Socialista. I per a nosaltres pensar en el partit, en canviar el partit, és pensar en canviar el país. I això és un element fonamental de lo que ha de ser la nova etapa del Partit Socialista, un Partit Socialista renovat, però un Partit Socialista absolutament imbricat en el que és l'acció del govern. És un partit per a defensar els valencians, per defensar la majoria social d'aquest país. El precandidat a la secretaria general del PSPB ha reconegut haver comès errors i per això s'ha compromès a liderar un partit renovat on la participació de la militància siga la clau i on s'està treballant per aportar propostes que modernitzen i permetisquen que l'estructura del partit s'adapte als nous temps. I la Marina Alta reforça el cos de bombers amb la inauguració del subparc ubicat a Benissa. De moment estarà operatiu de 10 del matí a 10 de la nit per falta de personal, però en gener es dotarà d'una plantilla que permetrà la seva obertura a les 24 hores. El president de la Diputació d'Alacant ha inaugurat en Benissa el nou subparc de bombers de la Marina Alta, unes infraestructures que es van iniciar el mes de març de 2015 i que s'han vist acabades ara, després d'una inversió de 1,3 milions d'euros.
Les infraestructures construïdes sobre una parcel·la de 4.200 metres quadrats són exemple de funcionalitat, disseny i eficiència energètica, amb una zona de serveis i altra destinada a automòbils amb un espai diàfan i capacitat per a 6 vehicles, tallers i magatzems. L'edifici comptarà amb una dotació de 30 professionals amb un cap i 3 bombers coordinats per un sergent que exercirà la prefectura. Es tracta de la cobertura mínima per a l'obertura del subparc, amb un torn que serà de 10 del matí fins a 10 de la nit durant els 7 dies de la setmana. Dotació provisional fins que finalitzen les oposicions per a cobrir les places d'aquestes instal·lacions d'emergències a partir de l'any que ve. Mentrestant, el personal de bombers actual procedeix d'altres parcs, com el de Dénia i el de Benidorm, i ells seran els que lluiten contra els incendis aquest estiu. El personal que s'ha traslladat al parc de Benissa es considera insuficient per part de la Corporació Municipal, que insta la Diputació d'Alacant que complete la dotació del subparc abans de la finalització de l'any, permetent d'esta manera cobertura front a possibles emergències 24 hores durant els 7 dies de la setmana. Feia molt de temps que esperàvem aquesta inauguració, han anat demorant-se, les expectatives que ens havien traslladat des de la Diputació d'Alacant ja no es van complir, i bueno, al final ja encetat el mes de juliol s'ha arribat la notícia de la seva inauguració. La veritat és que en certa precarietat a nivell de personal i en horari, hi ha que recordar que per les nits estarà tancat el parc, però bueno, sempre és millor això que no tindre res, no? El problema que vegem és que en certa manera que s'ho puga debilitar als altres parcs que tenim més a prop, no? En el cas de Dénia i de Benidorm. Per la seva part, des de la Diputació d'Alacant asseguren que es tracta d'un edifici model pel que fa a l'eficiència energètica, sent un exemple per als propers que es construïsquen a les nostres terres. Estamos en un edificio con una inversión superior a 1,3 millones de euros, que va a tener una dotación de 30 bomberos, que se va a ir ampliando año a año para poder atender las emergencias y los incendios que puedan surgir en el núcleo, en el corazón de la Marina Alta, aquí en la zona de Benissa, en la zona de Val del Pop, en la zona de Jávea, en la zona de Calpe. Van a ser muchas las inversiones que en los próximos meses vamos a ir anunciando y que además vamos a ir consolidando. También vamos a mejorar los parques de San Vicente y de Benidorm, vamos a sustituir los de Villena y Orihuela, que se encuentran en una situación mejorable, y vamos a seguir invirtiendo también en las condiciones laborales de los bomberos, vamos a seguir también invirtiendo en que cada vez haya más bomberos. El president de la Diputació d'Alacant ha anunciat la construcció de 2 nous parcs de segona generació en Villena i Oriola, així com una ampliació i millora dels de Sant Vicent del Raspeig i Benidorm. En qualsevol cas, ha destacat les inversions que estan portant-se a terme a tota la província, convertint a la Diputació en l'administració que més inverteix per càpita. Moment ara d'obrir una xicoteta finestra a l'opinió, així que li donem la paraula al nostre company Joan Soler per a que ens conte que la tele és el que té. Doncs bé, a la fi, allò que Rajoy es negava a fer sembla que serà realitat en uns anys, esperem que pocs. I més que en diré, perquè allà on els polítics de xitxa i nap que tenim no han sabut fer, ho ha resolt la societat civil fent i fent ruïdo, un dia sí, un altre també, i el ministre de Foment ha dit allò tants anys esperant-ho. La pressió social, diu avui el diari, obliga Foment a posar 4 vies de ferrocarril entre València i Castelló. És el que té l'exercici la democràcia, que també l'home del carrer pot ocupar circumstancialment els diaris, les ràdios, les teles i fins i tot el carrer per cridar una injustícia, clamar per una necessitat, fer cartells i manifestacions sense violència per reclamar allò que altres havien promès. Es tracta del corredor mediterrani aquesta vegada davant el que Rajoy s'havia negat a actuar una, altra i mil vegades més, per no adonar-se'n, o sí, que la primera i més important infraestructura que necessitàvem els valencians per trobar el camí del desenvolupament econòmic era negada dia rere dia, any rere any, per los santos bemoles del president del govern. Tal vegada pensava, pobret,
que també els valencians pretenim unir-nos a la plataforma catalana L'escapisme arreu del món al sonar Els segadors. I no és això, no és això. Bé, i fins ací el nostre informatiu d'avui. Els recordem que poden seguir informats a través de la nostra pàgina web www.noticies4.com. Ara els deixem amb el company Jordi Pallà i tota la informació de l'horari. Moltes gràcies i fins demà. I recorden, tot això ja és història. Adéu.